Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions, una programació on cada nit intentem conèixer una miqueta més els candidats a Cardedeu de cara a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Va néixer a Barcelona l'any 1976 i va venir a viure a Cardedeu l'any 2004. És casat i té dos fills. Té estudis inacabats de telecomunicacions a La Salle i enginyeria superior en informàtica a la UPC. L'any 2004 va fundar la seva empresa, una consultoria informàtica amb seu a Cardedeu, que actualment té 4 treballadors. Associat del Partit Demòcrata des de la seva fundació, va ser militant de Convergència de Cardedeu des del 2005. És un dels membres fundadors del Canal República, una iniciativa de difusió d'informació contrastada a través d'internet. També col·labora amb l'AMPA del Mil·lenari i amb diverses associacions del poble. És la primera vegada que es presenta a unes eleccions i ho fa com a cap de llista del partit Junts per Cardedeu. Aquesta nit rebrem al nostre plató en Jordi Nadal. Doncs bona nit, Jordi Nadal, i benvingut al plató de televisió de Cardedeu. Moltes gràcies. Jordi Nadal, ets candidat de Junts per Cardedeu i entomes aquesta responsabilitat en un dels moments més complicats del partit, si mirem 4 anys enrere i els resultats del 2015. A les darreres eleccions municipals, Convergència i Unió perdia la meitat dels seus regidors, de 6 passava a 3, i tancava la jornada amb un 17,78% dels vots, els pitjors resultats que s'havien obtingut mai en aquest municipi. Com entomes aquest repte en una situació tal com la que està visquent ara el partit? Nosaltres aquest repte no l'entomem ara, el vam entomar just el dia després de les eleccions. Teníem clar que hi havia, és a dir, que la nostra força havia sofert el desgast de govern i la gent va decantar-se i va demanar clarament un canvi. Aquest canvi va dur a una majoria absoluta, tant d'Esquerra com de CUP, tots junts, i a nosaltres ens venia una feina, que ha estat una feina de 4 anys, de refer el partit i de tornar a formar un equip. Nosaltres ara ens presentem un equip molt renovat i, efectivament, ho entomem amb les ganes de tornar a entrar a govern i de tornar a treballar per Cardedeu. A què creus que es va deure aquesta davallada tan important? Home, nosaltres, i jo en el seu moment em vaig ser força contrari, nosaltres en un moment en què Catalunya marcadament es decantava per un procés que aquests darrers anys ha sigut absolutament una tormenta que ens ha mogut a tots de la cadira on érem, en aquell moment que començava, nosaltres aquí teníem un pacte amb el Partit Popular, que molt poca gent va entendre. Sumat a que, efectivament, 2 anys de legislatura porten sempre uns certs desgastos quan prens decisions. Llavors, aquest desgast es va traduir clarament en que la gent va demanar un canvi de formes de fer, i crec que això ho hem entès i ho hem sabut llegir. I així ens posem. Durant aquests 4 anys, els regidors del partit han anat variant una mica la foto inicial a l'actual. Va marxar Calamanda Vila i Míriam Nogueres, va entrar la Tuti Company i en Marc Blanxer, Tuti marxa, entres tu en el seu lloc, i l'única regidora que s'ha mantingut des dels inicis de l'oposició, diguéssim, fa 4 anys, és Carme Mallorques, que ara, amb la Constitució de Demòcrates per Catalunya, tampoc forma ja part del partit. Creus que aquest ball de gent, i sobretot l'escissió amb Demòcrates, us jugarà en contra de cara a les properes eleccions? L'escissió amb Demòcrates ja feia temps que era necessària, crec jo. És a dir, en el sentit que Convergència i Unió eren dos partits, era Convergència i era Unió, que havíem estat sent una federació durant molt de temps, i ja feia, diria que més que els últims 4 anys, en què érem dos partits en què, segons quins aspectes programàtics, els teníem molt diferenciats.
calia separar-nos, probablement hagués sigut, i jo en vaig ser un ferm defensor, hagués sigut potser més honest fer aquesta diferenciació abans de les municipals, és a dir, presentar-nos com a Convergència i Unió per separat, la gent ho hagués entès bé, perquè de fet el nostre grup municipal ens hem comportat com a tal, hem sigut un grup format per dos partits, i així ha estat no els darrers temps, sinó durant tota la legislatura. Llavors això, a pesar de que efectivament amb la gent de Demòcrates jo crec que hi ha uns certs punts en comú, com poden tenir ells, que de fet així ho han demostrat en el Parlament de Catalunya, també els poden tenir amb Esquerra i nosaltres també, des del punt de vista de republicanisme, el que sí que és cert és que a data d'avui som dos partits diferenciats. I això és cert que ens pot jugar en contra en quant a aquest punt de confusió de sigles, però jo crec que ens juga a favor perquè hi ha una sèrie de gent que sempre s'havien sentit, i mal m'està el dir-ho, el nom aquest de sempre s'havien sentit convergents, i que probablement no estaven tant o no combregaven tant amb el ser i el fer del món d'Unió. Ara podran triar de forma molt més clara el seu sentit del vot. Potser és més arriscat per això, no?, el fet d'anar separats a nivell vots. Sé que hi ha un repartiment, si comptem amb la barrera electoral per poder tenir representació, correm més riscos? Pot ser, però també és més honest. És a dir, jo crec que ens podrem presentar amb el nostre programa sense haver de fer, diguéssim, passar de puntetes per segons quins temes, que a vegades potser amb el món d'Unió de Demòcrates Cristians havíem de passar. Jo crec que ara podem ser més honestos i explicar més clarament el nostre programa. Sembla que a nivell supramunicipal la gent pot entendre més la diferència, però a nivell municipi, a nivell de política del dia a dia, realment què us diferenciaria d'un partit com Demòcrates? Home, a nivell de municipi, jo crec, deixa'm donar-li la volta a la pregunta, jo crec que a nivell de municipi el que seria molt, molt, molt important és que una sèrie de partits, i especialment ara que entrem en una dinàmica en què hi haurà molts petits partits i, per tant, molta fragmentació de vot, seria molt important que busquéssim aquells punts en comú que permeten construir un relat de poble. I amb això és evident que amb Demòcrates jo puc tenir molts punts en comú, però també els puc tenir amb Esquerra i fins i tot amb la CUP. Llavors, aquest és l'espai en el qual nosaltres hauríem de treballar, més que en allò. És evident que quan un tria el vot ha de triar allò que et distingeix, però també jo crec que el relat que haurem de treballar molt, molt, molt és allò que ens uneix i allò que ens pot fer transformar segons quins espais de Cardedeu que és necessari transformar. Resols aquests antecedents, entomes la responsabilitat de tirar endavant amb Junts per Cardedeu. Per què vol Jordi Nadal ser alcalde del municipi? Perquè crec que hi ha... És a dir, posar-se ara a qualsevol responsabilitat política efectivament és un risc que potser fa 4 o fa 8 anys un no s'havia de plantejar segons quins conceptes. Especialment, diguéssim, no des del món unionista, sinó des del món republicà. Has de prendre unes decisions que venen amb unes condicions de familiar, de pressió, potser legal, etcètera, etcètera, que abans no ens haguéssim hagut de plantejar. I potser per això és un motiu que m'ha incentivat a fer aquesta passa endavant. És a dir, que és un moment en què cal fer-la i que cadascú des del seu entorn i des d'on pugui l'ha de fer. Fer-ho, a més, a la sigla de Junts, a mi em recupera l'esperit amb què molts vam anar a votar el dia 1 d'octubre. I aquest ha sigut el que m'ha mogut a fer aquesta passa endavant. Com ha estat la construcció d'aquesta nova llista? Perquè Marc Blanchet, per exemple, que és una de les persones que ara sí que estan ocupant un lloc a l'Ajuntament de Cardedeu, passa a quart lloc. Per tant, si repetíssiu resultats, només vosaltres, diguéssim, repetint els 3 regidors, en Marc quedaria fora. Però veiem que vas acompanyat de la Rosa Maria Julió i la Meritxell Pineda. Què ens pots dir d'elles, d'aquestes persones que t'acompanyen a primera línia? Nosaltres, sí. Home, primer de tot, us puc dir que són dues persones molt valentes per un moment com aquest fer una passa endavant. Jo, la construcció d'aquesta llista la vam plantejar molt, molt, seguint el consell d'una persona que és exregidora, que és en Pere Freixas, que ens va dir que havíem de pensar les llistes de 3 en 3, és a dir, per les 3 grans àrees que hi pot haver, àrea social, àrea interna i àrea de seguretat i de poble, i de tot el que seria urbanisme, i en aquestes 3 potes nosaltres hem anat pensant en persones concretes. En el cas, per exemple, de la Rosa ve molt del món de l'empresa i volem que sigui la persona que s'encarregui tant de treballar i pensar l'organització de dintre l'Ajuntament, on crec que la política dels darrers 4 anys ha sigut més aviat erràtica,
I, per altra banda, número 3, la Meritxell, és una persona que és experta i professionalment es dedica a temes de seguretat de l'empresa, seguretat, ha estat assessora en diversos països, etcètera, etcètera, i és una persona que nosaltres pensem molt per l'altra pota, que creiem que ha quedat força coixa els darrers 4 anys, que és el tema de seguretat i sobretot de la policia. Fa un momentet em feia referència a aquests 4 anys que has dit de govern erràtic. Com valores sí. Com valores aquests 4 anys de mandat i 4 anys per la vostra part a l'oposició? Fent un petit repàs, com a dada diré que, tenint els vots emesos al llarg de tots aquests plens del mandat, tenia un 72% d'afinitat amb el que seria el partit de govern, amb Esquerra Republicana. Fent una mica valoració, creus que heu fet bona oposició? I mirant els que governaven, creus que hi ha molta errada? Per quin vols que comenci? Val. Començaré fent autocrítica. Crec, i parlaré transversalment, no parlaré només del nostre partit, crec que l'oposició en altres èpoques havia dificultat en ocasions la tasca de govern. I aquesta vegada l'oposició se'ns ha sentit poc, o diguéssim se'ns ha sentit poc de manera significativa. Què vull dir amb això? Que potser perquè teníem un PP que estava absent, més teníem uns socialistes que anaven ja a treballar probablement les següents municipals i han anat molt, molt, molt a treballar únic i exclusivament per el que seran els seus votants d'aquí uns quants dies. I gent pel canvi, que potser s'ha sentit sol, i nosaltres, que com he comentat, érem 2 partits, ens hem transmès una disgregació i una incapacitat de tenir un discurs comú en segons quines àrees, que la veritat ha facilitat molt la tasca. És a dir, la prova és que ells han pogut treballar la seva majoria absoluta sense gaire oposició ni gaire moments de tensió. Però majoria absoluta no hi havia, eren 2 partits. El que passa és que han mantingut una solidesa que molts altres mandats no s'ha vist. Efectivament. Ningú ha aconseguit, d'alguna manera, trencar aquesta solidesa o posar-los en un punt... Per qüestió matemàtica, era impossible. El que sí que és cert és que hi ha hagut certs temes que ells, i aquí jo, diguéssim, em trec el barret davant de la capacitat que han tingut d'inclús en aquells temes espinosos, ells mateixos posar-se d'acord i no fer sang. Podríem parlar de temes, per exemple, el tema de la famosa ocupació de l'Espora, on sé que han tingut tensions internes i que han sigut capaços de no traslladar cap a fora. I això, bé, crec que és una part important de la tasca de govern. Però en aquest aspecte, i parlaria d'ells, jo quasi bé diria transversalment, jo hi ha un consell que em va donar un alcalde, que és un alcalde de Molins de Rei, que em va dir, mira, jo vaig tenir una majoria absoluta i el que feia, quan jo ja tenia, per al punt que fos, quan jo ja tenia garantits els 9 vots, perquè a més Molins de Rei tenen exactament els mateixos regidors que aquí, quan jo ja tenia els 9 vots, el que feia és me n'anava als grups de l'oposició de més a menys i els deia què li falta en aquest punt perquè tu també t'hi sentis còmode amb un sí. Això, en aquests 4 anys, no ha passat ni una sola vegada. És a dir, ells han tingut, diguéssim, la capacitat de gestionar els conflictes interns d'una manera excel·lent, això sens dubte, però han tingut una absoluta incapacitat de dir, escolta, anem a eixamplar en segons quins temes de Cardedeu, de poble, d'aquells que transcendiran d'un mandat a un altre, no ens han acostat i no ens han donat un confort perquè nosaltres ens hi poguéssim sentir partíceps. I això, com més d'una vegada se m'ha sentit dir en el ple, és perillós perquè vol dir que segons quins temes de poble poden quedar orfes de pares el dia següent dels propers resultats. O sigui, consideres que d'alguna manera s'han acomodat amb aquests 9 vots? Absolutament. Absolutament, de forma clara, a més. Vull dir, i han treballat sabent que en tot ple tenien absoluta garantia. Fins i tot quan, per dir-ho de forma, tenien una baixa, el fet de tenir el vot d'or de l'alcalde i el fet de tenir la garantia que durant l'últim any i mig la cadira del PP quedava buida, matemàticament donava, diguéssim, un absolut valor zero a l'oposició, i això hi han treballat. No han tingut la deferència de dir, malgrat tot, anem a fer més grans segons quines decisions. Amb això em respons també a la pregunta que et feia anteriorment, si creus que és la principal errada que ha comès la Junta de Govern? Aquesta, i derivada d'aquesta, el fet que ells, tenint aquesta força i tenint aquesta possibilitat d'acostar-se a l'oposició, era un excel·lent moment per segons quins temes
que poden ser difícils o dificultosos d'abordar, era un moment molt bo per fer-ho. Per exemple, un repte que ja fa temps que tenim com una espasa de Damocles tots els pobles, que és el tema de com aconseguim que passar del 40 al 60% de reciclatge. Això els únics pobles que ho han aconseguit, ho han aconseguit amb el porta a porta. I això traduït, i això hem de ser capaços d'explicar, traduït en euros significa que hi ha una llei, i que a més és una llei europea, i per tant no ens la podrem saltar, que anirà pujant un 5% cada any el cost de no reciclar. Traduït, els municipis que d'aquí a 5 anys no estiguin reciclant un 20% més del que estem fent aquí a Cardedeu, que de fet en aquests dos anys, si no m'equivoco, hem baixat dos punts inclús, els que no estiguem reciclant molt més del que estem reciclant ara, tindrem un cost pràcticament inassumible de les escombraries. I això ho podíem explicar, i amb una majoria absoluta era un moment excel·lent per, diguéssim, sofrir el desgast o patir el desgast de tirar endavant una mesura que efectivament pot ser impopular. I aquesta mesura, sí, que s'havia preparat des de la regidoria i s'ha deixat en un calaix a l'espera que passin aquestes eleccions, el qual vol dir que hem perdut dos anys i mig llarg, gairebé tres. El vostre programa inclou alguna mesura en aquest sentit? Per exemple, aquesta parlàvem ara del... Sí, per exemple, és a dir, nosaltres entenem que amb això ens caldrà que tots, diguéssim, ens deixem de banda el populisme i ens posem, ens seiem tots a parlar-ho i fer un pla amb què es comenci per als llocs on serà més fàcil i més abordable. És evident que, per exemple, la recollida porta a porta té molts problemes quan parles d'un edifici, però també és cert que en les cases és una mesura que es pot començar a aplicar, es pot aplicar progressivament, es pot incentivar, etcètera, etcètera. Hi ha moltes maneres de fer-ho i s'ha de fer. Ens caldrà plantejar-nos o aquesta manera o alguna que ens garanteixi que l'actual no ens val, que ens garanteixi que podem passar del 40 al 60% de reciclatge. Entrem, doncs, ja aprofitem aquest tema per entrar una mica en el que és el vostre programa polític de cara al proper 26 de maig. Entenc que encara no l'heu començat a repartir fins que no comenci la campanya, però sí que si ens pots anar avançant una mica quins seran els punts forts d'aquest programa. I m'agradaria, si us plau, que em facis propostes concretes. Sí. No? Vull dir, no, fugim una mica d'un sí, sí, piorelles i fem propostes. Sí, efectivament. A més, ens toca... Jo crec que en els polítics ens toca, efectivament... Sí, anar bastant més al detall. Home, no les diré per ordre d'importància, però hi ha tota una sèrie de mesures que cal fer. La primera, jo crec que els darrers 4 anys s'ha desatès moltíssim l'esport. Cardedeu va creixent i hi ha tota una sèrie d'espais que han quedat absolutament sobreutilitzats, és a dir, els pavellons estan saturats. Què es pot fer? En la part d'on ara hi ha els pavellons, hi ha dos espais, l'espai de la pista de futbol sala, que amb un cost assumible es pot cobrir, i això ens dona moltíssimes hores de pista més a l'any, que ara actualment a la que cau amb 4 gotes, aquella pista és una pista de patinatge. Hi ha un altre espai... Estem parlant per situar la gent, sí, de la pista del pavelló municipal, la pista exterior, que està descoberta... Al costat del bar, perquè ens entenguem. Hi ha una altra pista de terra, també en aquell mateix espai, que ara actualment no és ni una pista. Hi ha escassament 2 porteries deixades de la mà de Déu. Allò és un segon espai aprofitable que podria ser l'equivalent del que ara ja tenim. I després hi ha un espai que per PUM està aprovat a la zona de l'Institut de Pla Marcell, on allà s'hi podria construir un tercer pavelló. En el seu dia inclús havíem tingut el pressupost de la Diputació per ajudar-nos a fer aquesta construcció, i ja fa temps que és una necessitat que ens demanen els clubs. I més, la pista de futbol ja fa molt de temps que necessita d'una remodelació de la gespa. Són uns costos, però són uns costos assumibles pel pressupost municipal si es van fent paulatinament. Però és que realment aquests darrers 4 anys... Són assumibles des d'una realitat pressupostària? Sí, sí, sí. És a dir, per exemple, refer la pista de gespa em sembla que són uns 100 o 150.000 euros. I cobrir la pista d'això, que comentàvem ara del costat del bar, també és un pressupost que, clar, en comparació amb construir una pista nova, és molt més assumible. És a dir, i sobretot pensant en que llavors el dia de demà tens uns espais de sociabilització que són essencials. És a dir, la gran vida de Cardedeu es fa en dos ambients. L'ambient cultural, on som
referents a nivell comarcal i quasi bé m'atreviria a dir que a nivell de Catalunya, i en el món dels esports, on és el lloc on les famílies fem més vida. Els que tenim fills petits, segur que ens passem mig cap de setmana anant de pista en pista. I això ens permet sociabilitzar a nosaltres i als nostres fills. Per això, que és una, o sigui, un pavelló esportiu és una inversió de futur de fer poble. Tenim matèria esportiva, intentem avançar. Sí, sí, per això. Després hi ha un tema en què jo crec que no s'ha escoltat prou a la gent. Jo recordo que una promesa que tenia quasi bé tots els partits a les darreres eleccions era el tema de pacificar el centre. Pacificar el centre, com el propi nom indica, significa que hi poses pau, és a dir, que permets que un cotxe, una bicicleta i una persona puguin conviure en aquell espai. En el centre no s'ha fet això, el centre s'ha peatonalitzat. Peatonalitzar-lo ha implicat tota una sèrie de problemes que, i això entenc que és una decisió política, és a dir, jo puc entendre el seu punt de vista, però jo en tinc un altre i crec que aquest altre és el que més gent ens està demanant avui dia, que és el tema de que, ostres, en tota aquella zona s'ha bloquejat l'accés als vehicles d'una forma que bàsicament ha donat problemes i que no ha donat cap mena de rèdit en quant a que... O sigui, sí que és cert que ara pots anar caminant per aquella zona com més o menys ja hi podies anar i com hi podries anar si allò fos pacificat. Clar, i això el que ha fet és atret una de pàrquings i una de zones d'aparcament allà en el centre, que ara fan, o sigui, ho han anat buidant, i comerços referent que feia anys i panys que estaven en el centre Cardedeu han anat tancant. Quines propostes faríeu en aquest sentit? Home, n'hi ha una, i nosaltres aquesta l'hem volgut fer ben feta, és a dir, primer vam parlar amb la propietat, després hem parlat amb un exregidor d'urbanisme, i després hem decidit que aquesta és una proposta interessant, que és al costat del mercat, allà hi ha un espai, és l'únic que queda, de fet en teníem dos, però un ja s'està acabant de construir ara, on s'hi podria fer perfectament, i en aquest cas nosaltres faríem, diguéssim, fent unes petites modificacions en el pla d'urbanisme, es permetria que en aquell espai s'hi pogués construir uns habitatges segons els criteris que ja tenen allà en el centre, i a canvi que hi hagués una cessió d'espai per ús de municipal. Fent tres pisos d'aparcament, un dels quals seria per la pròpia vivenda, estaríem construint aproximadament, voldria dir la xifra exacta, i em sembla que eren 104 aparcaments, però seria un centenar de places de pàrquing. Clar, un centenar de places de pàrquing al centre de Cardedeu significaria recuperar en molt la capacitat d'anar al centre, deixar-hi el cotxe i poder anar-hi amb la família, anar a comprar, anar al senyor Enciam i carregar la fruita, etcètera, cosa que ara difícilment pots fer. I això ho estan notant els comerciants i ens ho estan comentant, que cada cop veuen que la gent decideix anar-se'n o a un centre comercial o al poble del costat o en algun lloc on realment puguin acostar-se amb el cotxe, carregar o anar a passar la tarda, etcètera, etcètera. Tenim una proposta referent a esports, una proposta per, d'alguna manera, habilitar... La mobilitat al centre, per exemple. Fem una tercera proposta abans d'entrar una mica a valorar... Sí, és a dir, n'hi ha una que gairebé diria que són dues, que és el tema dels parcs. Nosaltres tenim dos extrems a Cardedeu, un a Pompeu Fabra i tota la part del Parc dels Pinetons, i l'altre és la part de Torrent Llibre. En aquests dos ens falta, potser la paraula no és aquesta, però ens falta relat de poble. És a dir, hem de decidir si aquests dos espais volem realment apostar perquè siguin dos pulmons de Cardedeu. És a dir, els parcs ja fa molt de temps que es diu i que tothom diu que ho farà i després no s'acaba fent, el tema de la unió dels dos parcs i convertir, o sigui, fer General Moragues que passi a ser Cares de Terra i passi a ser el lloc per on circulin els cotxes. De fet, on ara estan aparcant els cotxes quan hi ha fires, és un lloc on es podria perfectament desplaçar i millorar la zona esportiva, i llavors tot l'espai dels Pinetons passaria a ser un gran parc referent de Cardedeu. La unificació dels dos parcs era una de les coses que tenia el programa d'Esquerra fa 4 anys, però que al final no s'ha dut a terme. Correcte. Correcte, és una d'elles, i a més és una d'aquelles... Vosaltres porteu ara aquesta proposta? És que ho portàvem, jo diria que ho portàvem ells i ho portàvem nosaltres. És a dir, era una de les coses que teníem molt clar que calia fer. És evident que hi ha algunes dificultats. Això, moltes d'aquestes coses ens duen a que de les moltes coses que poder no s'han fet i han quedat molt pendents i que han quedat en calaixos d'aquesta legislatura, una d'elles és no tenim un mal punt, però
té tota una sèrie de punts que cal encaixar. I per encaixar-los cal un esforç de la regidoria i un esforç de tot el consistori, que no s'ha fet, que no s'ha fet. I parlant en aquest cas del cas de Torrent Llibre, ens trobem en una situació bastant similar. És a dir, tot Torrent Llibre ens diuen que, i si passeges t'hi trobes, jo de fet actualment soc veí del Poble Sec i per tant és per on passejo amb els fills. Home, allò està deixat de la mà de Déu. I hem de decidir si allò volem que sigui un lloc per on creixi el Poble Sec, perquè de fet tècnicament allò és urbanitzable, si volem que allò sigui un segon gran parc, però llavors fem-ho i apostem-hi. És a dir, el que no podem és deixar que aquella riera sigui el que és ara. De tot el Passeig Colom, eh? Correcte, sí, sí, que ara és un... Ara, de fet, anar-ho a mirar allà, ostres, fa bastanta pena aquella riera. Però és que, a més, les accions que s'hi volen fer, o sigui, una tercera possibilitat, i que, a més, molts veïns la demanen, perquè, de fet, actualment allà hi ha moltíssimes rates, moltíssims mosquits, etc. Una tercera possibilitat és tapar-lo fins on s'acaba el terme del poble, com si diguéssim, i fins on s'acaben les cases, i que llavors torni a estar a l'exterior just passat. Clar, no només això, sinó que a més és que en aquesta legislatura recordo que es va convocar un dia en la reunió dels veïns i vaig dir, home, està bé perquè així participen, i no, es va anar amb una proposta en els veïns molt, molt, molt tancada i molt, molt, molt acabada, en què els veïns no van poder-hi ni participar i a més que era una proposta que estava molt poc preparada. I un veí, per exemple, es va aixecar i va dir, escolta, sabeu que al principi de la Riera hi ha restes romanes? Ah, sí? Ostres. Clar, aquesta incapacitat de tenir treballat aquest projecte va fer que aquest projecte ja no s'ha tornat a parlar. I què vol dir? Doncs que, home, que no s'ha preguntat als veïns, escolta, què voleu fer? I això és tan senzill com preguntar-ho. I en el moment en què els veïns participin de la decisió, aquella decisió es podrà dur a terme. I hem de decidir això entre les possibilitats. És a dir, si volem que allò sigui urbanitzable, si volem que sigui un gran parc, o si volem que allò quedi tapat i soterrat, qualsevol de les possibilitats són les que la que farem és la que decideixin els veïns. Si et sembla, una de les coses que m'agradaria fer és, perquè en cas d'imaginem posar-nos en la situació que el 26 de maig guanyessis les eleccions i fossis el nou alcalde, trobaries sobre la taula, no arribes a un ajuntament en blanc que comenci de zero, sinó trobaries sobre la taula diversos temes que ja s'han anat treballant i suposo que els espectadors que ens estiguin escoltant volen saber també què passaria amb aquells temes, si moririen allà, si els donaríeu continuïtat, si treballaríeu en la mateixa línia o si marxa totalment de la vostra forma de fer. Així que, si et sembla, et proposaré alguns temes i em vas dient una miqueta quin seria el vostre posicionament d'ara endavant. Sobre la municipalització de serveis. Aquí tenim ara una reunió d'aquí no massa amb què des de l'oposició jo hi aniré. Jo ja des del primer dia vaig dir que jo sí que volia entrar a escoltar què estava passant allà dintre, però des de fora, i en aquest cas amb l'experiència que jo tinc de tenir una empresa, el feedback que ens arriba és preocupant. És a dir, jo he vist unes quantes, a més jo em dedico a fer de consultor d'altres empreses, jo he vist moltes comptes de resultat. I aquí me'n van presentar la compta de resultat de les dues empreses, tres, que actualment estan municipalitzades, en una fulla d'Excel d'escassament un DIN A4. Jo això no ho he vist mai. És a dir, és la informació que s'està donant i la gestió que estan donant des de fora no és tranquil·litzadora, no és tranquil·litzadora. I, sincerament, crec que s'estan municipalitzant tota una sèrie de serveis que probablement és difícil que muntar una empresa que sigui competitiva respecte al mercat. Així de clar. Què vol dir? Doncs que al cap i al fi el servei se'n ressent. És a dir, si ara ens plantegem de municipalitzar el servei del control i de manteniment de l'enllumenat, nosaltres, quan anem a comprar bombetes de baix consum i d'alta intensitat, haurem de competir amb gent que en comptes de 10 bombetes al mes en compra 500.000. Per exemple, no obtindrem els mateixos preus. Hi ha tota una sèrie de raons que fan, ells tenen l'argument que ens estalviem l'IVA perquè passem a tenir una empresa, però és un argument pobre. Econòmicament no suposa una millora tenir els serveis municipalitzats? Econòmicament tinc dubtes que suposi una millora. Els números que ens han presentat d'aquesta empresa que sistemàticament ha presentat beneficis, són uns números que bàsicament tota facturació que ha necessitat aquesta empresa l'ha obtingut de l'Ajuntament. És a dir, que si l'empresa tenia un cost de 10, emetia factures de 10 més 1 i tenia beneficis. I aquest 10 més 1 el pagava l'Ajuntament. No hem fet una comparativa, no hem rebut, i aquesta l'he demanat en més d'una ocasió en els plens, no hem rebut una comparativa de dir, els últims 8 anys
aquest servei concret ha anat costant aquesta línia. I ara ha baixat. És a dir, el cost del servei per als ciutadans, comparativament a 8 anys, aquesta xifra no l'hem obtingut. I aquesta és la que ens permetria saber si ens hem estalviat diners o no. No l'heu obtingut perquè no existeix o perquè creus que deliberadament des del govern s'ha preferit que no surti? Perquè sempre que hem demanat coses d'aquestes o han trigat moltíssim o no han arribat a temps. Sempre. I això té a veure amb el que abans hem comentat del fet de que aquests 4 anys d'oposició nosaltres hem de fer autocrítica en quant a si hem pogut fer o no tota la feina que calia des de l'oposició, però que també des de l'oposició la feina que feien era molt frustrant en el sentit que demanàvem coses i se'ns deia, sí, això està a punt, o això ja us ho enviarem, o... Sí, endavant. Poses en dubte aquesta millora econòmica que des de molt. La Junta de Govern es diu que hi ha. Molt. Canviem de tema, sí, per anar avançant. Carril bici i gàbies per les bicis. Val. Gàbies... o sigui, carril bici... El carril bici, en general, jo diria que es va començar a posar de manera sostinguda ja en governs on hi érem nosaltres. I, per tant, creiem que és una forma molt interessant d'anar fent poble, el que dèiem. És a dir, que la gent es pugui també moure en bicicleta. Jo crec que això és transversal a gairebé tots els pobles. Ara bé, sí que és cert que aquí es va cometre un gran error en el carrer Llinars. Què vull dir amb això? Al carrer Llinars hi havia dues possibilitats. Una, fer que el carril bici corregués per al carrer de sobre i allargar-lo, o fer el que han fet ells sempre i quan s'asfaltés fins al final de tot, és a dir, cobrint el barri de Bellavista, el carrer de sobre, Doctor Klein. Es va fer unidireccional Llinars i no s'ha fet res al carrer Doctor Klein. El resultat és que ara qualsevol veí de Bellavista que vol anar cap al centre ha d'anar necessàriament per Rei en Jaume. Això ha empitjorat la situació del trànsit a Rei en Jaume i, per tant, ara hi ha més cotxes passant per aquell carrer a menys velocitat i, per tant, contaminant més. És a dir, no hem anat a donar una bona solució. I el carril bici de Llinars no està siguent, diguéssim, un èxit d'ús, diguem-ho així. Per tant, aquí és una tasca que, si es volia fer, primer de tot s'hagués hagut de fer molt més de cara als veïns. Els veïns van quedar molt, molt, molt decebuts de la poca participació que van tenir ells en aquella decisió. O sigui, s'ho van trobar fet, bàsicament. I, a més, quan a posteriori se'ls va dir, escolta, què ha passat aquí? Deien, no sé quin dia vam fer una convocatòria, que no se'n va enterar ningú. I, per altra banda, si tu vols realment apostar pels carrils bici, ho has de fer-ho pensant en que això no dificulti altres mobilitats. I això és el que ha passat. Sobre les gàbies? Les gàbies, home, la de tren jo crec que és una aposta política, però estava en una ubicació bastant interessant. El nyap que han fet a la plaça Joan Alsina s'entén poc. S'entén poc, és a dir, visualment fluixeja moltíssim. A nivell d'ubicació jo crec que és la pitjor de tota la plaça, és a dir, s'hagués pogut fer, per exemple, al costat d'on hi ha el quiosc, per exemple, o inclús, és que fins i tot jo no acabo d'entendre ben bé que es fes en aquella plaça. No sé si... N'estic convençut que haguéssim pogut buscar alguna ubicació molt millor que aquesta. Projecte cultural de la Tèxtil Racé. El projecte cultural de la Tèxtil Racé, jo l'única cosa que començaria a canviar... L'única no, en canviaria algunes perquè és un projecte... És a dir, abans us he comentat que les dues peces que jo crec que defineixen Cardedeu, n'hi ha una especialment, és el tema de la cultura. Nosaltres tenim un teixit associatiu potentíssim. La Tèxtil Racé hauria de ser el centre cívic de referència de tot aquest teixit associatiu. I hauria de ser això, el centre cívic de referència. Li hem volgut donar uns noms, li hem volgut donar un perfil i li hem volgut donar un dibuix que deixava... segons qui, a fora. O com a mínim que li transmetia la sensació que el que estem fent allà dintre no va per ells. I això ens hem equivocat. I aquí m'incloc, a pesar que no ens hagin... És a dir, no ens hem sentit gens interpel·lats en el procés de la decisió, jo crec que el que s'hi està fent és imprescindible en un poble com Cardedeu. Però hem de saber plantejar-ho d'una manera i escoltar a tota una sèrie de gent que actualment no solament no s'han sentit interpel·lats, sinó que senten que del que estem fent allà ells ja estan fora. I això és un error gravíssim. En cas de que entréssiu al govern, entenc que seguiríeu endavant amb el projecte. S'haurà de fer. De fet, el que abans dèiem que hi ha segons quines posicions de poble que ens havien d'implicar va en aquesta línia. És a dir, una decisió com aquesta no és d'un mandat.
transcendeix mandats, i és més, qui ho rebi, quasi bé et diria, ja no si som nosaltres, sinó, per exemple, anem a suposar, esperem que no, però anem a suposar que fossin els socialistes els que guanyessin per majoria absoluta. Estan hipotecats, no tenen massa més possibilitats que seguir amb això, no deixarem aquesta obra a mitges, és impossible, seria una irresponsabilitat grandíssima. Però sí que li haurem de donar un canvi de rumb, clarament. Habitatge. D'habitatge em va sorprendre perquè l'altre dia vam fer una proposta que el regidor en Benet ens va dir que hi estaven treballant i que ho havien intentat i no s'havien sortit, però que els hi semblava adequada. N'hi ha unes quantes, però n'hi ha una, per exemple, que és el tema de... És a dir, aquí, cara de Déu, objectivament tenim un problema amb el tema de l'habitatge i sobretot amb l'habitatge de lloguer i gent jove, etcètera, etcètera, estan absolutament desatesos. Cardedeu és un poble prou petit, o sigui, no som l'Ametlla, per dir-ho d'una forma, que és un poble molt, molt disseminat i de casa, sinó que aquí tenim un poble prou centralitzat com per realment que els nostres joves no hagin de marxar. I tenim una cosa una mica absurda, és a dir, tenim moltíssims locals buits, a quasi bé tots els edificis. Hi ha hagut llocs on s'ha intentat, amb força èxit, convertir aquests espais en lloguer, a canvi, o sigui, en què fossin habitatges, a canvi, de que qui rep el benefici de tenir un local que ja no tenia sortida i passa a tenir una vivenda que pot tenir molt més sortida de mercat, evidentment això amb el compromís de que els primers 5 o 7 anys ha de ser vivenda de lloguer social, per exemple. Això incrementaria el mercat d'habitatges d'una forma molt senzilla. L'altre, jo crec que, i ells, la CUP ho va intentar, jo crec que amb un enfoc potser erroni, el tema d'averiguar quines eren les vivendes buides, amb la sorpresa que realment només un 25% eren de bancs, l'altre 75% són de petits tinents, i a aquesta gent se'ls ha dit nosaltres volem que poseu el vostre pis a lloguer perquè tenim aquestes necessitats. Clar, si tu vols incentivar una persona que té un pis buit a que el llogui, t'has de posar a la seva pell, no a la pell del que busca un lloguer, que amb aquests ja ens hi estem posant des de benestar social o des d'habitatge, ja s'hi estem posant, sinó que li has dit, escolta, què necessites tu per posar el teu pis a lloguer social? I això no s'ha fet, és a dir, es va fer un plantejament molt, molt, molt des del punt de vista del qui vol llogar i no del llogater i no de l'arrendatari. Molt ràpid, a nivell pressupost, si haguessis de treure d'un lloc per posar-lo en un altre, faries algun canvi? Sí, i de fet hi ha un canvi imprescindible, és a dir, hi ha hagut dues coses que s'han... O sigui, capítol 1, i per qui ens escolta que ens entengui, vol dir els sous de la gent de la casa, per llei durant uns quants anys no els podíem tocar. Hi havia una llei, que era la llei d'estabilitat pressupostària, que impedia que els ajuntaments ens poguéssim canviar. Això ha fet que hi hagi molta gent que li ha sortit molt a compte marxar del nostre poble i anar-se'n. I això ens ha costat, que ara tenim un terç d'interinitat dintre el nostre ajuntament. Ens calia que aquest primer any, aquest darrer pressupost, teníem l'oportunitat de fer-ho, ens calia retocar segons quins salaris, sobretot d'aquella gent que és més experta i que porta més anys a la casa, etcètera, etcètera, i que coneixen el poble i que realment donen el millor servei. I aquesta gent, ostres, ens van marxant com a comptagotes. Augmentaríeu, doncs, la partida per retenir d'alguna manera personal de la Junta? Diguem-ho així, regularíem els sous de tota aquesta gent que durant molt de temps han vist el seu sou congelat i han vist com, diguéssim, no se'ls ha cuidat en aquest sentit ni amb incentius ni amb tot això. Ens queden pocs minutets, llavors et faré tres preguntes ja ràpides per anar acabant. En cas de guanyar les eleccions, dels partits, dels nou candidats que tenim ara mateix de cara al 26 de maig, amb qui estaries disposat a pactar i amb qui no ho faries sota cap concepte? Home, és fàcil. Jo descartaria els tres partits que actualment representen l'unionisme, PSC, PP i Ciutadans. I jo crec que amb els altres ens podríem... O sigui, els que som, diguéssim, partidaris de la República i els que no han estat, diguéssim, esquitxats pel 155, jo crec que ens hauríem de poder entendre. Quin seria per vosaltres un bon resultat el dia 26 de maig? Nosaltres entenem que venim de l'oposició i això té unes certes dificultats, però volem entrar a governar, vol dir... i
donada la gran concurrència de partits, crec que qui obtingui entre 4 i 5 regidors, que és cap a on treballem nosaltres, serà el qui ostentarà l'alcaldia. I ja per acabar, sense demanar el vot directament, tens un minut per dir-li als espectadors per què el dia 26 de maig la vostra opció, Junts per Cardedeu, és una bona opció de vot. Nosaltres, des de Junts per Cardedeu, el que hem estat batallant i treballant des de ja fa molt de temps és reivindicar, primer de tot, una certa herència evident de bones maneres de fer i de treballar que en altres legislatures havíem representat, però hem volgut anar com a Junts per Cardedeu perquè reivindiquem un esperit, que és l'esperit de l'1 d'octubre, d'unitat on tots anàvem endavant, agafats de la mà, sense mirar-nos massa als carnets, i aquest esperit és el que nosaltres volíem reivindicar. Tenim aquesta sensació de que, siguent com ha estat aquesta una legislatura molt, molt, molt especial, molt estranya i molt complicada des del punt de vista polític, hi ha qui ha volgut perdre aquest esperit. Nosaltres treballarem per recuperar-lo. De fet, la primera cosa que farem quan entrem és posar-nos a disposició i a servei del Consell per la República. Has fet un minut clavat. Em sembla que l'anaves comptant per dintre. No, no, no. Bé, doncs Jordi, fins aquí l'entrevista per conèixer una miqueta més aquesta proposta que feu des de Junts per Cardedeu. Ara ja ens trobarem el dia 23 de maig en el debat electoral que serà al Teatre Auditori i esperem allà poder continuar coneixent una mica més la vostra proposta. Moltíssimes gràcies. Un plaer. Gràcies, bona nit. Bona nit.